abusos sexuals, violacions amb manada, amenaces per avortar, maltrata psicològic, pastilles. Què més s'ha de sortir en els mitjans de comunicació perquè vostès reaccionin? Hem estat portada nacional d'un escàndol sense precedents, mentre vostès miren cap a un altre costat. Vostès, les feministes, les progressistes, les del govern de ser dones, les que mos volen donar lliçons d'igualtat i drets socials. On queda la sensibilitat quan apareix un escàndol sexual si posa en perill les seves cadires? On és l'escut social i la pancarta de color lila per defensar aquest col·lectiu de dones? Les més dèbils, les vulnerables, les menors que són responsabilitat dels seus governs? senyora Santiago Bosta, és tècnic de l'IMAS, a part de la consellera de competència transversal en serveis socials. No se desatengui, perquè xerran de diferents centres públics amb episodis similars, de l'IMAS, d'Espinaret, de pisos ocupats a l'IBAVI. O és que l'oposició no poden demanar res que incomodi a Francina Armengol? O és que han passat de la soberbia a l'autoritarisme? De què ha servit fer una comissió política si continuam igual amb un degoteig de casos lamentables? Per què se nega a fer una comissió d'investigació en aquest Parlament? Mos pares, vergonyós. Que hagi de venir una missió d'Europa a investigar el que vostès amaguen de baixes estores desconsolat. I casualment ara que venen inspectors de fora, el govern d'esquerres destitueix el president de l'IMAS i el recol·loca a un altre lloc que sap el senyor de Juan perquè l'hagin de premiar amb un altre càrrec després de dos anys d'escàndols? Sí. Què opina el seu partit de que col·loquin de presidenta la senyora Alonso, una política socialista que se va votar la coa de vacunació quan no hi havia vacunes per la gent major i que vostès la van reprovar? Sí. És aquesta la seva ètica, senyora Santiago? Posar de presidenta a l'Imaç una política que ha abusat dels seus privilegis? la senyora Armengol se'n riu de vostès. I vostès se'n riuen de la gent, de les menors tutelades i de les institucions. Però sempre seran el govern que va abandonar les menors que eren abusades. I aquesta pancarta de la vergonya els perseguirà sempre. Gràcies, senyor